El partit estrella d'aquesta jornada segona B el trobam el grup 1. El líder, el Rayo Majadahonda, visitava l'estadi Fernando Torres, el camp del Fuenlabrada, tercer classificat. Un partit que va decebre, que acabant empat a 0, però amb polèmica. El Fuenlabrada va demanar aquest penal a Arruabarrena al temps afegit. L'àrbitre no va xiular res i el Fuenlabrada queda molt lluny del lideratge. Qui s'acosta a ell és el Deportivo B, que es va imposar al Rápido de Bouzas de Vigo per 0-2. El filial del Depor es va avançar gràcies a aquest penal sobre Luis Fernández, que ell mateix es va encarregar de transformar en el 0-1. Uxío va fer el segon. Tot i el descens del primer equip, el Deportivo B jugarà el play-off descens per si hi hagués descensos administratius. Ara l'equip dirigit per Gustavo Munua és segon a un punt del Majadahonda. El Fuenlabrada queda 4 i a 6 un Celta B, que encara podria acabar primer. Canvi de líder al grup segon. El mirandès, l'autèntic favorit, ja ocupa la posició d'honor després de guanyar per 1-0 a l'històric Real Unión d'Irún. Cau del primer lloc l'Sporting B, que va perdre a casa contra la Reial Societat B per 0-1. El filial de l'Sporting queda un punt del mirandès. A 4 es troba el filial Churiurdin i el Racing de Santander. Al grup quart, el líder continua sent el Cartagena, que es va imposar al COE, el Lorca Deportiva, per 2-0. El Marbella es va retrobar amb la victòria a casa contra el Melilla gràcies a un gol de Francis Ferrón. La sorpresa es va produir a la Nova Condomina. El Múrcia va caure contra el descendit Betis B per 0-1. Una derrota que posa fi a les opcions dels murcians de ser primers. La lluita queda entre Cartagena amb 69 punts i el Marbella amb 2 punts manco.